Hola, bona tarda. Miri, voldria 2 envasos de llegums. Perfecte. I com estan les taronges? Les taronges acabades de collir, estan molt bones. Doncs si és així, posi'm mitja dotzena D'acord? i 2 ampolles d'aigua. Perfecte. Què volia una bossa per les taronges? Sí, sisplau. Molt bé. Fa bona tarda ja avui. Sí, fa molt bon temps. Està animat al carrer. Molt bé. Molt amable, quant li dec? Doncs mira, seran 6 euros. Perfecte. Tingui. Molt bé, agafi vostè mateix les ampolles d'aigua. I aquí té el canvi. Que passi bona nit. Igualment. Adéu.